Bona nit. Hem esperat 5 minuts més perquè com que hi ha el problema de l'ascensor, perquè pogués arribar-hi tothom a la sala, moltes gràcies per la paciència. Avui fem la segona sessió del cicle mensual El país que farem. Com que ja l'estem fent, demanarem als nostres ponents que ens facin una petitíssima valoració de la jornada d'ahir i després entrarem en el tema que hem plantejat avui. Abans d'introduir-vos aquest tema, us anuncio que la següent sessió, el mes de desembre, serà el tema Europa. I no només quin pot ser el paper de Catalunya en la construcció d'Europa si la Catalunya independent n'és part, que aquest és un tema que hem de dirimir, sinó si a partir de l'Europa dels estats podem arribar al vell somni de l'Europa dels pobles, que és el que els que tenim una certa edat encara recordem i que de fet no correspon amb la realitat. Els ponents seran el Raül Romeva, exeurodiputat, i la Carme Colomina, que és periodista, és antiga corresponsal a Brussel·les de temes europeus i actualment treballa tant en el diari Ara com en el CIDOB. Per tant, tenim un bon cicle, un bon planter per enfrontar-nos al tema europeu. I cada sessió us anunciaré la sessió següent. Avui tenim dues persones d'altíssim nivell. Per una banda, el Guillem López Casasnovas, que és catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra i conseller del Banc d'Espanya, i quan li preguntava alguna cosa més m'ha dit pare de família. Molt bé, sapiguem que és pare de 3 fills. I el Jordi Pigem, que és professor, és doctor en filosofia per la Universitat de Barcelona, ha estat professor de filosofia a Anglaterra i és autor d'entre molts llibres, en cito 2, un del 2009 que es diu Bona crisi, i és aquesta posició activa de dir fem de la crisi una oportunitat per corregir el que hem fet malament fins ara, i l'últim que es diu, que seria el resultat d'aquell, que és la nova realitat. Mirarem, per tant, la perspectiva de què passarà en aquesta difícil conjunció de feina i benestar, que són els dos mecanismes que té la societat per redistribuir la riquesa. Si això continua funcionant, haurem de buscar-hi alternatives. Primer farà l'exposició el Guillem López Casasnovas, després el Jordi Pigem plantejarà una alternativa més basada en els valors que en els conceptes, en nous valors que en conceptes tradicionals. Primer els hi demanaré al Jordi Pigem que ens faci 5 cèntims del 9N, després el Guillem i després entrarem ja en el debat d'avui. Breument, endavant. Moltes gràcies, Patrícia, i benvinguts. Quan em va contactar per venir aquí, el primer que vaig pensar és, ostres, quin honor parlar a l'Ateneu just l'endemà del 9N, que en aquell moment semblava que no el podríem fer. I bé, doncs, a més de tot el que s'ha dit, que ha estat una gran festa de la democràcia i victòria de la democràcia sobre la intransigència, per mi el que destacaria és que crec que és l'acte de desobediència civil més gran que s'ha fet a Europa Occidental des de la caiguda del mur de Berlín. La caiguda del mur de Berlín era un acte de desobediència. Si t'acostaves al mur et podien executar allà mateix. Això no era tan greu, però amb totes les amenaces que hem estat sentint, ens han dit tantes vegades que era il·legal que ho han convertit en un acte massiu de més de 2 milions de persones de desobediència civil i que jo sàpiga, a Europa Occidental no n'hi ha hagut cap, amb la qual cosa encara és una jornada més històrica. I aprofito per dir de passada, vaig estar a Berlín 3 mesos abans de la caiguda del mur i en aquell moment ningú s'esperava que hagués de caure aquest mur. De manera que la història té coses absolutament imprevisibles com el que estem vivint ara mateix. Molt bé, també és pare de família. Només d'un. Bueno, per aquí es comença. Guillem, sisplau. Jo crec que... Ens ha deixat plens d'esperança. Jo crec que l'auditori potser té més interès en saber què penses tu d'aquest endemà. L'endemà, la pel·lícula de la Passola en la que surto i encara no he vist, encara no he tingut temps d'anar a veure. L'endemà a passatge tot això del 9N i jo estic ja en un altre escenari. L'escenari és el següent.
Una forta empenta del que ha passat ha vingut amb la complicitat de la premsa internacional. Jo fa temps que vaig deixar de mirar el que feien els nostres polítics en clau interna i només ho vaig llegir en clau externa. Per què? Perquè interna crec que gesticulen bastant i soc bastant condescendent amb el que ha de fer cadascú per satisfer el seu electorat. Però també vaig centrar molt amb el que eren els senyals externs que es donaven a la premsa internacional i en els mercats. I hem de dir que han sigut d'un gran ajut. Està molt més important el que ha dit Bloomberg sobre el tema que no els progrés de la resta de l'estat espanyol. Llavors, a la deriva a la Castellmare, els que són sobiranistes, secessionistes, ara hauran d'anar alerta de que la pressió que faran aquests mateixos mercats que han afavorit fins ara el tot d'atenció que el Rajoy et senti negociar, aquests són els del reencaix. Per tant, ara tindrem uns propers dies que anirà de reencaix. Per tant, els que no vulguin reencaix sinó desencaix ja poden espavilar perquè hauran de lluitar contra el que són les pressions que tindrà des del nostre govern fins als que el metran als mercats perquè hi hagi un reencaix. Perquè en el gruix sobiranista actual hi ha sobiranistes secessionistes, per tant que ja han fet el canvi de xip, i hi ha sobiranistes no secessionistes que sabien que el millor que podien fer pel reencaix, per la tercera via, és gesticular, sobiranistes, igual que els secessionistes. Llavors, per això la costra, el gruix, és molt gran, perquè dins del sobiranisme hi tenim dues ànimes diferents. Com que ara l'ànima que rebrà la pressió serà la dels no secessionistes, dels de la tercera via, els qui no vulguin tercera via que estiguin atents. Molt bé. Bé, parlem de feina. Dues idees. Una és, òbviament, feina i sistema del benestar estan absolutament relligats. Quan entra el vapor en la industrialització hi ha un excedent de mà d'obra, molts obrers, molts treballadors de la indústria del tèxtil sobretot es queden sense feina. Una de les preguntes és si la tecnologia ens està produint un efecte similar, és a dir, si tenim un excedent de mà d'obra lligat a la tecnologia, la tecnificació i la deslocalització de la producció. Aquest és un tema i per tant si cada vegada treballa menys gent o bé canviem el sistema de treball o bé tindrem cada vegada menys cotitzacions per sostenir una població que a més s'envelleix, és a dir, viu més temps, jubila i té un llarg temps de viure les prestacions. Aquest és un desllorigador que hem de trobar. I l'altre és que si la solució a això és més producció perquè hi hagi més consum, és a dir, si fem aquest increment constant de la riquesa a partir del consum i la producció, òbviament els recursos del planeta no donen de si, no en tenim prous i per tant ens carreguem el nostre marc vital. Segona qüestió, llavors busquem el desllorigador d'això amb un marc d'incertesa que és la famosa qüestió, és a dir, els sobiranistes, els tercerviistes no guanyen i els sobiranistes se'n surten. Què li passa a la Catalunya independent en el marc de feina i benestar? Contesta el catedràtic d'Economia Guillem López Casasnovas. Càtedres a part, perquè per parlar d'aquests temes sentit comú i poca cosa més. Aquí tenim molts temes sobre la taula. Una primera connexió té a veure amb la política social repensada des de les noves estructures d'estat. La política social que a les velles estructures està molt lligada en el que s'entén l'estat de benestar, el welfare. Welfare vol dir una prestació que te donen sota la condició de que no tinguis renta, de que no tinguis treball. I això està en revisió, aquest és el vincle, amb les noves posicions que parlen de warfare, és a dir, la prestació te la condicionen precisament en el teu esforç de que treballis. Treballar no vol dir mà d'obra barata, minijobs per les empreses que així
explotin més la classe treballadora. Workfare, el treball pot ser també treball comunitari, fer coses per la societat, que no estaria gens malament si tots els aturats netegessin boscos i fessin alguna cosa que ajudi en el benestar dels que entre tots financem. Ara ho tenim, és el món al revés. Ara la condició de la prestació és que no tinguis renta. El nou repensament que es té en aquest lligam entre treball i política social és que el treball comunitari sigui una condició perquè tinguis dret a les prestacions. Treball comunitari o l'esforç teu en formar-te o en buscar activament treball. Després tenim un altre vincle, que és el que insinuava ara la Patrícia, que passarà amb una societat en què afortunadament envelleix, afortunadament. Ja sabeu allò de l'envelliment, quan li van demanar al Maurice Chevalier, aquí molta gent sabreu qui era el Maurice Chevalier, veritat, això quan ho explico als meus alumnes, que ho apunten com si estigués referint-me a un Premi Nobel. Maurice Chevalier va dir, a Maurice Chevalier li van demanar què pensava de la tercera edat, i va dir, home, no m'entusiasma, però si miro les alternatives no està gens malament. Doncs l'envelliment passa un poc igual, és un èxit del sistema de protecció social, és un èxit. El problema és com des de l'economia, i aquí lligam l'economia amb la demografia, fem que sigui sostenible. Sostenible vol dir que les taxes de rendiment que se'n derivin de les cotitzacions permetin un nivell digne de vida. I llavors aquí només són faves comptades. Té a veure amb la productivitat de l'economia i té a veure amb la taxa d'ocupació. L'altra, que és la taxa de dependència, que és quantes persones actives hi ha respecte a població passiva, això ens ve donat, això és exogen, això és la piràmide demogràfica. Els que hem de ser avis d'aquí uns pocs anys ja hem nascut, aquí no hi ha cap incertesa. La incertesa és que amb un rati de població passiva activa que cada vegada pesa més, ara ja l'INE parlava que en el 2050 hi hauria quasi bé un 1,14 o un 1,24 d'actius, un actiu per mantenir un passiu, per tant, el que guanya un és el que ha de donar l'altre en cotitzacions. Això només es pot millorar de dues maneres, que els actius estiguin ocupats, això li dèiem la taxa d'ocupació, més enllà de la demografia, no és que hi hagi més o menys gent jove, més o menys immigrants que rejuveneixin la piràmide demogràfica, sinó que aquests trobin una feina. Per tant, taxa d'ocupació i la segona, la productivitat, que trobin una feina que aporti suficient a la renta del país com perquè els pugui pagar bé, perquè el pagar bé d'aquesta gent són les cotitzacions que han de mantenir les pensions, les dues coses. Per tant, l'esforç ha de ser en tema de millora de productivitat i millora d'ocupació. Millora d'ocupació tenim molt terreny per córrer perquè amb el paro que tenim, Déu-n'hi-do. Millora de productivitat és més complicat, perquè tenim una economia molt vinculada en el món dels serveis. Bé, això és la meva introducció a les preguntes que ha fet la Patrícia. Jo ara ja passaria al Jordi. Porto una petita presentació que hi ha 3 o 4 transparències que en funció de la discussió que faguem o de les preguntes utilitzaré si a tots vostès els sembla bé. No vols explicar? Clar, és passo i després tornem. La pregunta que feia la Patrícia. Bé, pensava que només anava adreçada a tu. No, jo el que diria d'entrada és que una Catalunya independent, dos vies molt clares que tindria de... Bé, d'entrada tindria molta feina a fer, no? En el sentit que tindrem moltes coses a fer. Una altra cosa és que tinguem treballs remunerats, estables, etc. Però molta feina n'hi haurà moltíssima. Dintre d'aquesta feina, evidentment, hi haurà el crear totes les estructures d'organització que necessita un nou estat, i això, evidentment, crea ocupació. I un altre gran vector de creació d'ocupació per mi seria la reconversió de l'economia cap a una economia ecològicament responsable i socialment justa, que això implica canviar moltíssimes coses, i això evidentment genera llocs de treball no només amb energies renovables, sinó amb la reconversió de moltíssimes coses. Jo, si em permeteu, doncs ja em fer un poquet més de desenvolupament. Si em pots passar la transparència.
Jo soc d'aquells que em dedico a l'economia, però pensant en el benestar de les persones, és a dir, la incidència que té el que es faci en el quadre macroeconòmic amb el desenvolupament social. Llavors ho he volgut deixar clar en aquesta transparència. Si fem un exercici de dilluns al vespre, i ens podem permetre repensar, més enllà de la feina que cada dia ens toca fer, que la inèrcia ens mana, si tenim aquesta oportunitat de repensar des de noves estructures, les noves estructures d'estat, hem d'evitar errors, hem d'evitar aquestes diagnosis errades. No és el creixement el que importa a l'economia. Si tot el dia ens parlen si el valor afegit brut, el PIB creix l'1,5 o l'1,6 o l'1,7, en realitat el que afecta la gent no és el creixement de la renta, és la variació de la renta per càpita, de la renta disponible que es pot posar a la butxaca i que li permet accedir, la capacitat adquisitiva, accedir a determinats béns. Per tant, atents, per exemple, ara la renta creix molt poc, ens diuen que la taxa d'ocupació ha augmentat, s'han creat, es diu 600.000 llocs de treball, de què és d'autònoms, de tarifa plana i tot això, però això és arma de doble tall, perquè si dius que la renta creix poc en un moment que l'ocupació augmenta, vol dir que la renta per ocupat és molt baixa, que vol dir que la productivitat és molt dolenta, que el salari és molt baix. El que importa és el salari. Des del punt de vista agregat, macroeconòmic, els economistes s'ensenyen amb això, perquè si creix molt l'economia sembla que el deute públic serà sostenible, la pressió fiscal podrà baixar i es pot fer d'alguna manera una mena d'entelèquia econòmica sobre aquest creixement econòmic. Repeteixo, l'important no és el creixement absolut, no és la tassa de variació d'un any per l'altre, sinó el que li passi a la renta per càpita, a la renta de les persones. Amb una immigració tan forta com han tingut a l'Estat i a Catalunya en particular, només haguera faltat que la renta total no hagués crescut. Només haguera faltat. Aquesta no és la pregunta rellevant. La pregunta rellevant és el valor afegit que s'ha fet amb aquest col·lectiu compensa com per pagar uns salaris suficients perquè aquestes persones puguin viure en dignitat? Fixin que quan feien la renta per càpita no és només la renta del que hi treballa. Si un immigrant és del país de l'est, la renta que hi afegeix normalment és la renta que hi s'apropia. Però si és d'un immigrant sud-americà, amb el repatriament familiar, vol dir que amb la renta de l'ocupat, quan feien la divisió han de tenir en compte els nanos que porta, el iaio que porta, la senyora, etc. Per tant, el que sembla una renta per ocupat alta, en termes de renta per població de dret o de fet, pot ser baixa, depenent, repeteixo, de quin tipus de població estem referint, població de solters, població de regrupats. Els de l'est normalment són d'aquells que venen, fan aquí un xute gran de treball i després agafen un autobús i van a casa seva des dels excursionadors respectius de la nostra economia. Molt bé, això és un primer punt que crec que és important. Quan miram les despeses socials hi hem d'anar un poquet alerta també, perquè és molt golós mirar ratis i sembla que com més gran el tens, més mascle ets. El rati, per exemple, de despesa pública PIB, la despesa social en prestacions respecte de PIB, quan més gran el tens en aquest rati, no vol dir que siguis un estat de benestar més important. Imagineu-vos una economia que està amortida, el PIB en el denominador és baixet i la despesa social en prestacions de subsidi d'atur, de PIRMIs, de 420 euros és molt gran, aquest rati serà molt alt, el denominador petit, el numerador molt alt. Això com a indicador de benestar de la gent realment no hi té res a veure. La gent no vol sopa boba, la gent vol una renta
derivada de la distribució originària que dona el mercat, no de la redistribució de la sopa boba dels pirmis que pugui donar el sector públic. Per tant, el rati, alerta, perquè el rati no depèn només del numerador, també depèn del denominador. Si l'economia agafa empenta i baixa l'atur, el rati de despesa social en termes de PIB baixarà, haurà crescut el denominador i el numerador haurà baixat. Per tant, alerta amb aquestes falses pistes. Alerta també a les comparacions, què estem comparant, quin tipus de països estem comparant. Hi ha països que tenen ADNs diferents a l'estat de benestar. En despesa sanitària és claríssima, hi ha països que són dintre d'Europa, dintre de l'Europa social, que són d'assegurament social, França, Alemanya, Bèlgica, Àustria, Holanda, i altres que són de servei administrat, tipus Portugal, Itàlia, el Regne Unit, Dinamarca. Per tant, normalment, els països que són d'assegurament social, tipus França, tenen una despesa social global més gran que els sistemes que són administrats, tipus Regne Unit. Però la gent està més contenta. Amb els sistemes d'assegurament social no hi ha llistes d'espera. Tu vas a França i si l'especialista no t'atén, vas a un altre. Per què? Perquè tu pagues a la teva butxaca i després rescabales. I que és un sistema completament diferent on algú administra el sistema i te diu en quin hospital has d'anar, te col·loca en una llista d'espera i si te toquen 3 mesos, són 3 mesos. Dit d'una altra manera, els serveis nacionals de salut són més baratets, però no tenen a la gent tan contenta com els sistemes d'assegurament social, que són més cars, tenen més copagaments i tasses, a part dels impostos, però la gent està més feliç. Per tant, alerta en què compares, perquè aquí pots fer bastantes trampes. També en matèria de continguts. Això és una cosa que ha posat molt en boga un sociòleg que es diu Spin Andersen. Quan comptem despesa social, normalment entenem la despesa del sector públic. Això és un concepte un poc equívoc. En termes anglosaxons, la paraula públic vol dir que està oberta a tothom. Per tant, una escola pública en el Regne Unit és una escola privada, és una escola de l'AMPA, és una escola de les cooperatives de mestres. Les escoles que nosaltres deim públiques, allà els diuen state schools, escoles de l'Estat. Lo social no és només lo de l'Estat, no és només el que passa pel pressupost, no és només el que es finança amb impostos. Tu pots tenir una despesa molt gran no finançada amb impostos, com per exemple Dinamarca, perquè tenen molt de copagaments. Té més copagaments Dinamarca que Espanya. La despesa social és més alta. Si tu hi poses tota la despesa que obliga l'Estat, malgrat no passi pel seu pressupost, si mos obliga l'Estat a estar cotitzant a les empreses, encara que administràs la seguretat social, això seria com un impost. Quan ens diuen que per circular han de pagar un ITV o han de pagar un seguro obligatori contra tercers, és com si fos un impost, pagant de la nostra butxaca, però és obligatori. Quina és la diferència? Que tu pagues directament, no a través de l'Estat, però és igual de mandatori, és igual d'obligatori que si ho fes de l'Estat. Per tant, alerta en tot això. Això és important perquè en els reptes del que pugui ser una construcció d'estat nou hem d'anar alerta amb els equilibris intergeneracionals trencats. Els equilibris intergeneracionals trencats vol dir que en el passat la major part de la política social es centrava en la gent gran. Per què? Era la gent que més havia patit, era la gent que havia aguantat en productivitats més baixes i que sabia afavorir menys el capital humà. Si a més havia fet una guerra, ja ni te dic. I llavors, en els joves, la compensació els hi venia del mercat. Estaven més formats, tenien unes oportunitats d'ocupació millors i cobraven salaris relatius més alts. Això s'ha trencat. S'ha trencat perquè els joves tenen una taxa d'atur entre 16 i 24 anys, tenim el 50% dels nostres joves, i per tant pensar que el mercat els hi dona als joves el que a la gent gran els hi dona la política social és viure en un altre món. I després hi afegiré una cosa que deia la Patrícia fa un moment. Què podem esperar d'Europa? Jo no sé què diria el Romeva, però des de la meva percepció de l'economia és una integració europea a 27 o a 28, on les variances, les diferències en despesa social, en capacitat adquisitiva, en cost unitari per hora treballada, són tan grans
entre el que pot ser Polònia i el que pot ser Alemanya, per dir-ne un, o pot ser Suècia respecte de Lituània, són tan grans les diferències que fer convergir una política social al darrere és impossible. Convergir vol dir, en principi, que uns guanyen i els altres perden. Ningú perd en política social. El que podries fer per convergir és que els de dalt no hi perdin i els de baix hi pugin. Però la diferència, el ventall és tan gran que aquesta política social és impossible instrumentar-la a escala europea. A escala europea es podem, en el meu entendre, oblidar-nos de la política social. Unes ampliacions com les que han tingut han anat molt bé per ampliar mercats, per fer l'Europa de les mercaderies, però cada cop ha fet més impossible l'Europa social que tanta il·lusió es feia. Això que deia el Jordi fa un moment, la distribució importa. No és la mitjana, és la variança. Ara jo els diré una cosa que els fraparà. Les persones de més de 60 anys han deixat de ser els pobres d'aquest país. Ja no són els pobres, ni per perill d'entrar en pobresa ni per renta mitjana. Però això, des d'un punt de vista de política social, diu molt poc, perquè en realitat la distribució de la renta dintre d'aquest col·lectiu és molt més dispar que en la resta. Hi ha gent molt, molt pobra i gent molt, molt rica. Dintre d'una mateixa cohort, gent gran. I a vegades la pobresa no és exclusivament la que té a veure amb la renta. La pobresa pot ser la solitud, la pobresa pot ser la dependència, la pobresa pot ser tenir les cames inflades i no tenir ascensor i no poder baixar de casa seva, etc. Per tant, la variança, les cues de la distribució, on s'acumula aquesta pobresa, és el que és important. Les mitjanes, el que sigui la renta mitjana de les persones grans, en política pública no diu res. Al revés, donaria una falsa diagnosi de que no ens hem de preocupar ja per les persones grans perquè han deixat de ser pobres. Un altre element molt important és que tots a casa, com fan les empreses i com hauria de fer el sector públic, ens ha de preocupar el balanç patrimonial, no només la renta. La renta és el flux. Quan dic la renta creix, vol dir que els ingressos, el flux, augmenta. Però si tu fas créixer el flux venent el patrimoni, és pa per avui i fam per demà. Una economia està ben sanejada, la Generalitat estaria ben sanejada si deixéssim de finançar despesa corrent venent-nos patrimoni. S'entén bé? I des d'un punt de vista, i us ho diré d'un illenc menorquí, la renta de Menorca no creix al mateix ritme que la d'Eivissa. I què? Algú es vol fer eivissenc per aquest fet? On estan els balanços patrimonials? On està Eivissa reserva de la biosfera? No existeix. Menorca reserva de la biosfera sí que existeix. El que deixem en herència als nostres fills no és només els dipòsits bancaris, és també el patrimoni natural. Per tant, no és només una qüestió de flux, no és un element només de renta, de la fluctuació de la renta, és també del balanç patrimonial. I aquí introduiria algunes coses que no sabem, però que sí sabem que són importants. Són molt difícils d'aproximar, perquè un balanç patrimonial on la biodiversitat importa és fàcil de dir i difícil de fer. Jordi, cada vegada que l'insinuïs després, jo te podré demanar, i com ho faries en això? Saps que hi ha gent que hi treballa, no? Sí, però com que conec que hi ha gent que hi treballa, però també hi va haver molta gent que va treballar amb l'informe Sarkozy de valorar la renta en paràmetres diferents als actuals, a la Amartya Sen, als Josep Stiglitz, etc., i no van aportar res. Al final de la pel·lícula, fixeu-vos tot el que ha canviat del còmput de la renta, està la prostitució i poca coseta més. Entendre la distribució és important perquè el que fa la política social és redistribuir. Per tant, vol dir que abans s'ha distribuït algú.
Els nòrdics són molt de distribució homogènia a través de salaris mínims interprofessionals, de limitar repartiments de dividends, etc. Per què? Perquè la distribució inicial de la renta que procedeix del mercat no sigui molt dispar. Els anglosaxons normalment són molt poc intervencionistes en el mercat, però el ventall de distribució que surt del mercat és enorme. Les diferències són molt grans. Per tant, la redistribució en els països nòrdics no necessita ser massa gran. En canvi, en els països anglosaxons ha de ser molt gran i se'n surten bastant malament. Típic exemple, qui té l'impost sobre rentes de capital més gran, Suècia o Estats Units? Tothom diu Suècia, doncs no, Estats Units. D'acord? Per tant, la redistribució ve condicionada a la distribució. No podem mirar la redistribució sense mirar el que passa en l'assignació inicial dels mercats. I finalment, totes aquestes polítiques que estem canviant amb la nova filosofia aquesta de repensar des d'estructures econòmiques, socials, de benestar, que és el que a mi m'interessa diferents, tenen que tenir en compte les cultures, la importància dels intangibles. La seguretat jurídica en aquests moments fa trontollar moltes de les inversions que es produeixen en el nostre país. Tot el que sigui millorar la seguretat jurídica, la seguretat fiscal, és una aportació que seria importantíssima per a aquest nou estat. El mateix amb les anomenades, de fet es parla de quatre CAS, 4 nivells de capital, els dos més importants al meu entendre que ens diferencien a Catalunya respecte de la resta de països és un capital humà que no està gens malament i un capital social és aquesta mena de teixit associacionista que fa que hi hagi complicitats. Totes les complicitats aquestes poden acabar com l'oasis, com l'oasis catalana aquest en què tots ens tapam vergonyes, però normalment el capital social ben comptat ajuda molt a la confiança, a la bona reputació, a la lleialtat de les relacions econòmiques. Per tant, això són intangibles que no es poden deixar de banda. Les cultures d'entrada són molt hostils. Jo només els hi posaré 2 gràfiques que he vist recentment de quin és el punt de partida. Aquí només tenim Espanya i és la percepció sobre en quin grau és tolerable la desigualtat i en quin grau voldríem la de la meritocràcia. La pregunta que se fa, això està publicat per la Fundació BBVA del 2013, és els ingressos haurien de ser més equilibrats malgrat això signifiqui que les persones que s'esforcin més i les que s'esforcen menys guanyin quantitats similars? Això és la barra verda. La lila és les diferències en els nivells d'ingressos són necessaris perquè qui s'esforça més té ingressos més alts que qui s'esforci menys. Dinamarca, l'igualitarisme és el 14%, Països Baixos el 20%, nosaltres el 55%, nosaltres com a Espanya. Hi ha molt poca cultura de la meritocràcia, de premiar l'esforç. Hi ha una cultura molt de tothom igual, faci el que faci. I això també es tradueix amb el tema de la responsabilitat. L'Estat hauria de ser el responsable principal a l'hora d'assegurar que tots els ciutadans puguin fruir d'un nivell de vida digne? La verda és aquesta pregunta. La segona és que cada persona hauria de ser responsable principal a l'hora d'assegurar el seu propi nivell de vida. Fixin vostès la diferència entre els distints països, Dinamarca inclòs, i ja no diguem Països Baixos o països anglosaxons. A Espanya, el 74% ho fiam que és l'Estat el que ens ha de resoldre els nostres problemes de qualitat de vida. Bé, sobre aquestes alforges, sobre aquestes espardenyes, és el viatge que hem de fer. El viatge que hem de fer té la seva complicació. Jo ho deixo ara de moment projectat. Aquest és el DAFO que a mi m'assembla marca la Catalunya del futur. Molt bé, doncs moltes gràcies. Canviem de perspectiva. Escolta, la Catalunya del futur estarà inclosa dins un sistema que és el que és. Per tant, si ens poses valors nous, com els estructurem amb un sistema que funciona encara amb conceptes com el que tu has marcat, el creixement per damunt de la redistribució, etc.
però abans d'entrar en valors... I les cultures que has esmentat, que em sembla que és una dada molt interessant en relació al que estem disposats a fer cadascú de nosaltres. Abans d'entrar en valors, el que faria és desvincular renda i fins i tot renda per càpita de benestar. És evident que en condicions molt precàries, com en alguns països del tercer món, el benestar té una correlació amb l'augment de la renda per càpita. Però les dades que tenim sociològiques des de fa dècades el que mostren és que un cop tens una renda per càpita que permet garantir un mínim de vida digna, tenir un sostre, aliments, cultura, etc., no hi ha cap correlació entre l'augment de la renda per càpita i l'augment del benestar. Per exemple, als Estats Units, la gent que es declarava molt feliç a mitjans dels anys 70 era més gran que la gent que es dedicava molt feliç abans que comencés la crisi. La renda per càpita, la renda total havia pujat moltíssim, la per càpita suposo que també, en Guillem tindrà dades més clares, però la gent, a més de tenir més renda i de tenir cotxes més grans i més ràpids i ordinadors més potents i piscines i cases més grans, també tenia més estrès, més litigis, menys temps per estar amb la gent que estimen, menys temps per dedicar-se al que realment volen. Resultat, la satisfacció, el benestar, la qualitat de vida havia davallat malgrat que havia augmentat la riquesa material. I aquí, aquest és el gran parany del que hem de sortir. Hem estat associant benestar amb increment de riquesa material. Això a la postguerra era evident que hi havia una correlació, ara ja no hi és necessàriament. Aleshores, respecte a la pregunta que em feies, Guillem, hi ha indicadors com l'indicador de progrés genuí, Herman Daly, que està en marxa als Estats Units des dels anys 70, i segons el qual els Estats Units no progressen des dels anys 70, sinó que van enrere, en aquest indicador de progrés genuí que descompta del PIB amb totes aquelles activitats que no contribueixen al bé comú, accidents, descontaminació, etc. I inclou, per exemple, treball voluntari, ara no cal entrar-hi. Però bé, l'altre tema és que hem lligat el benestar amb el creixement econòmic. El creixement econòmic se suposava que seria il·limitat. I l'any 72, fa més de 40 anys, es va publicar un famós informe, Límits al creixement, de 3 investigadors de MIT, que bàsicament deien que si no canviàvem el ritme de creixement industrial, al principi del segle XXI tindríem problemes. En aquell moment, d'aquest informe que posava límits clars al creixement econòmic, tothom se'n va riure. Se'n van riure els economistes, els empresaris, els sindicats, tothom, les esquerres i les dretes, perquè tothom compartia aquesta idea que sempre tindrem creixement econòmic i si ens falta un recurs en trobarem un altre. Doncs bé, ara tenim dades molt clares que mostren que ja hem topat contra aquests límits, fins al punt que hi ha economistes, el mateix Herman Daly que ara esmentava, que diuen que el creixement econòmic ja no és econòmic, que ens fa més pobres cada vegada. Per què? Perquè augmenta la contaminació, el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat, augmenta les desigualtats, que és el que està fent últimament. Tenim tot aquest panorama i a la vegada tenim davallada de moltes matèries primeres que són essencials per a l'economia contemporània, límits molt propers de molts combustibles fòssils, etc. El creixement, tal com venia sent fins ara, ja no pot continuar per aquest camí. Una altra perspectiva sobre això. Si tota la humanitat consumís el que consumim els catalans, necessitaríem els recursos de 3 planetes. Si tota la humanitat consumís el que consumeixen als Estats Units de mitjana, necessitaríem 6 planetes. Si tota la humanitat consumís el que consumeixen a Dubai de mitjana, necessitaríem 9 planetes. És a dir, que una societat sostenible implica, ens agradi o no, que a nivell material hem de consumir menys del que estem consumint ara. Cosa que a nivell de dèficit fiscal a mi em fa pensar que, evidentment, els diners que hem estat destinant a Cuenca i a Múrcia i a Guadalajara, i de vegades perquè es facin aeroports on no a terra cap avió, etc., tot això és un disbarat, però una part de la nostra riquesa material l'hauríem potser de destinar a repartir-la en Guatemala, Bangladesh, etc. I altres llocs que necessiten, això no sé si s'ha plantejat gaire, però crec que és part de l'horitzó ètic que ens tocaria a nosaltres. Un altre element aquí, hi ha 2 diferències claus amb la crisi de l'any 29. La crisi de l'any 29 no era tan global com aquesta perquè el món no estava tan globalitzat, però l'altra diferència és que l'any 29 el món estava ple de petroli, metalls i tota mena del que anomenem recursos. Ara ja no. Ara ja són cada vegada més escassos i més difícils de trobar. Per tant, si aconseguim redreçar la crisi econòmica, el panorama que tenim és molt diferent, perquè la maquinària del creixement econòmic ja no té tot aquell material al seu abast que tenia l'any 29. Per tant, una de les coses que ens toquen és aprendre a viure millor amb menys. Ara bé, això no és només una mala notícia, sinó que
tota l'evidència sociològica que tenim, i fins i tot psicològica, ens mostra que aquesta aposta per lligar benestar amb creixement material anava errada, que molts de nosaltres ens ha fet més estressats i no pas més feliços. Aleshores, en aquesta línia, Keynes, el famós economista que ara s'esmenta tant, que sembla que també es va esmentar a la sessió anterior, Keynes als anys 30 va predir que l'any 2000, i tant és el 2014, treballaríem de mitjana 2 hores. Era evident. Ell va veure que la productivitat anava augmentant moltíssim i va pensar, home, doncs tal com augmenta la productivitat, escolta, l'any 2000, en treballar 2 hores ja tindrem tot el que necessitem. El que no va preveure és que l'any 2000 o 2014 necessitaríem moltíssimes més coses de les que Keynes considerava que calien per una vida digna i suficient. Aleshores, això també ens suggereix que seria possible tenir una vida digna, una vida molt més plena que tenim ara, perquè en aquesta societat, en aquesta no vull dir la catalana, vull dir la societat occidental o la societat global, consumim més recursos que cap altra societat anterior i no està gens clar que tinguem vides més felices i més satisfactòries. Al contrari, tenim epidèmies de depressions i de suïcidis i gent que se sent sola i gent que no troba sentit a la seva vida, etc. Als anys 60 va haver uns grups d'antropòlegs nord-americans que van anar a l'Austràlia a tribus d'aborígens a quantificar quantes hores al dia treballaven. Comptant com treball, doncs, anar de cacera, reparar les cabanes, reparar les fletxes, el que fos. I van arribar a la conclusió de que els homes d'aquestes comunitats treballaven de mitjana al dia 3 hores i 44 minuts. I les dones, 3 hores i 50 minuts, 6 minuts més. Però menys de 4 hores al dia de feina. Què passava en aquestes comunitats? Si anaven de cacera i tornaven amb cacera per 3 setmanes, doncs durant 3 setmanes no sortien a caçar. I se n'anaven a veure els parents que tenien a 3 dies caminant, o explicaven llegendes, feien una festa, etc. Què faríem nosaltres si veníem amb cacera per 3 setmanes? Doncs la vendríem l'endemà, compraríem armes més potents, caçaríem més, contractaríem gent que caci per nosaltres, faríem una gran empresa de caça, cotitzaríem en borsa, etc. I per arribar un dia a retirar-nos i fer el tipus de festes que fan ells ja normalment. No? Aleshores, són 2 models diferents d'entendre la vida. En el cas, diguéssim, indígena tradicional, es considera que amb tenir suficient doncs ja pots tenir una vida digna i aleshores et dediques a fer altres coses. En el nostre model, el model que d'alguna manera el sistema ens ha anat imposant... Per favor, sí. Més a poc i més fort. I on estàs? On estàs? Val. Passa de pressa, Ok. parleu més a poc. Sí, d'acord. Qui no s'arriba, qui no arriba. D'acord. Val. Tu no ho sabies? Sí. No tornarà No, no pot tornar a començar, M'ho podia haver dit abans. Ok. Val. Aleshores, sí, perquè una de les coses que ens toca és anar més a poc, com a societat. És a dir, tota la inèrcia del creixement econòmic també va lligada a l'acceleració, al creure que quan més ràpid anem millor. I una de les coses que ens toca és slow food, ciutats lentes i conferències lentes. I fins i tot silenci. I fins i tot aprendre a gaudir d'estar a l'aquí i ara en silenci. Pascal, el filòsof francès, deia que si tothom fos capaç d'estar 15 minuts tot sol i feliç, ja estaria tot arreglat. Som capaços d'estar 15 minuts en silenci? Sense necessitar res? Sense l'ànsia de què faré demà? O sense pensar què em va passar ahir? O l'any passat o fa 20 anys? Si aconseguim això ja ho tenim tot. De manera que agraeixo aquesta invitació. Bé, bàsicament el que estava dient pels que no m'heu sentit era que hem de desvincular benestar de la renda, perquè avui en dia sabem, resumeixo, que tenir més no necessàriament vol dir viure millor. I també estava dient que el creixement econòmic, segons economistes molt seriosos, ja no és econòmic, perquè ens està empobrint a nivell social, creant més desigualtats, i està empobrint el planeta del qual depenem. Una cosa que no s'explica a les facultats d'economia és que l'economia és una filial de la biosfera. Si no hi ha una biosfera amb un mínim d'equilibri, no hi ha economia. I, tanmateix, el que impera arreu a les facultats d'economia és la idea que l'economia és un sistema que regeix per les seves pròpies lleis autònomes. Baixant amb un tren que ha trigat més del doble del que li tocava, m'he assabentat que ara fa poc s'ha presentat una associació
o una proposta de 42 associacions d'estudiants d'economia de 19 països que demanen un canvi radical en el paradigma de l'ensenyament de l'economia. Comencen dient que no només està en crisi l'economia, sinó l'ensenyament de l'economia. I demanen, sobretot, sisplau, que el món real entri a les facultats d'economia. Això resumeix el seu manifest. Estudiants d'economia de 19 països. Això té a veure amb el fet que l'economia s'ha considerat com un sistema gairebé autosuficient de xifres que a poc està incorporant el benestar i el professor López Casasnovas ens ha parlat d'alguns d'aquests esforços per incorporar el benestar, la salut, etc. en el món de l'economia. Aleshores, resumint, i m'he desorientat una mica amb aquest canvi de ritme, ens toca un món en el qual la Catalunya independent, per anar reprenent el fil que ens toca parlar aquí, perquè jo crec que tal com està evolucionant tot plegat, Catalunya tard o d'hora serà independent i no deixarà de ser interdependent amb la resta de la península, d'Europa, de la humanitat i del planeta, però serà interdependent. Aquesta Catalunya d'alguna manera haurà de ser també postmaterialista, perquè el paradigma de creixement materialista, aquesta idea que som millors quan més consumim, no només no és ja possible a nivell físic, perquè no hi ha prou materials, no hi ha prou materials en el món, i si voleu que hi entrem, hi entrarem, sinó que és contraproduent, perquè no ens fa veritablement feliços. Aleshores, totes les societats del món, crec jo, estan abocades a repensar-se. Totes les societats del món els hi toca integrar-se en els cicles de la biosfera, posar la persona al centre i posar el bé comú al centre. A nosaltres, a més, ens toca la transformació que estem vivint aquí. I jo crec que és més fàcil fer-ho així. És més fàcil canviar-ho tot a la vegada que no només canviar unes quantes coses. Si Catalunya té la possibilitat de tenir una nova Constitució, com la que ens presentava l'altre dia el Santiago Vidal, el jutge, si Catalunya té l'oportunitat de fer una nova Constitució, aquesta nova Constitució es pot fer ja des de valors ecològics, ètics, etc., des del segle XXI. És molt més fàcil, aleshores, canviar-ho tot. En canvi, altres països que ja tenen la seva inèrcia els hi pot resultar més difícil. I en aquesta transformació, una de les coses que ens tocarà és relocalitzar l'economia, perquè l'experiment de la globalització cada vegada fa aigües per més llocs, produir més coses a escala local, potenciar cooperatives, reinventar les nostres professions, com deia abans, avançar cap a la sobirania alimentària, produir la major part del que consumim, tot el que es pugui produir aquí, produir-ho aquí, cap a la sobirania energètica, que això és un tema molt més complex. I un altre element que ens pot ajudar en aquesta economia d'un país futur, però potser no necessàriament llunyà, és una varietat de sistemes financers com monedes locals i no sé si coneixeu una iniciativa d'una moneda catalana que se'n diu Eurocat. Un dels grans problemes de l'economia actual és com hem invertit l'ordre natural de les coses. Donem molta prioritat a l'economia financera que no produeix absolutament res i que de fet és depredadora del que produïm nosaltres en el dia a dia. És una de les causes de la crisi. Exacte. Economia financera que és part d'aquesta casta depredadora que arruïna el planeta i arruïna les classes mitjanes i arruïna la humanitat. Això ho hem posat per damunt de l'economia productiva, que és l'economia real. L'economia productiva no només de la gent que fa coses, sinó de la gent que ensenya i guareix i fa coses intangibles. Però encara és més important l'economia bàsica, que és l'economia de la biosfera. L'economia que permet que tinguem aire per respirar, aigua per beure i una temperatura dins uns límits en els quals podem viure. Aquesta és l'economia primera. L'economia segona en importància és l'economia productiva i l'economia que hauria d'estar al servei de les altres és l'economia financera. I nosaltres hem invertit l'ordre que tocava. Aleshores, davant d'això i davant del problema que hi ha que no hi ha crèdit i no hi ha liquiditat, hi ha una iniciativa que es diu Eurocat. Si ho busqueu a internet podeu descarregar un informe. Hi ha moltes pimes, per exemple, que s'hi han adherit, que es tractaria de fer una moneda complementària de l'euro, perquè evidentment necessitarem l'euro per pagar coses a l'estranger i moltes altres coses, que pogués, per exemple, crear la Generalitat, que ja no seria Generalitat, oi? El govern català, i que fos de circulació interna de valor equivalent a l'euro inicialment i que a diferència dels diners convencionals que els creen els bancs d'una manera com d'alquímia, del no res, i després se'ls hi tornen amb interessos, etc., això serien uns diners que haurien de tenir el 100% de dipòsit del que es presta.
Una de les possibilitats d'aquesta moneda és que una part del sou dels funcionaris es creés amb una moneda que es podria crear del no-res, però no dels bancs, sinó des del govern, i que a partir d'aquí hi hagués gent que pogués anar a la botiga i pagar una part de la seva compra, o tota la seva compra, amb Eurocats. Les botigues els interessaria tenir això perquè així atraurien nous clients i això faria que circulés més diners. El diner és simplement un mitjà que circulin els béns i serveis. Això s'ha de fer dins d'uns límits, perquè si això ho exageres doncs tindràs problemes de molts tipus, inflació i el que sigui, però la gent que està treballant en aquesta iniciativa, hi ha economistes, hi ha gent prou preparada, doncs estableixen una sèrie de criteris de persones que estarien vetllant per la seguretat d'aquesta iniciativa. I això ens permetria tenir independència no només de Madrid, sinó del Banc Central Europeu. Perquè lligant amb el tema Europa, jo crec que Europa, ja ho apuntava el professor López Casasnovas, l'Europa social cada vegada és més difícil de veure a l'horitzó i cada vegada l'Europa que tenim és un instrument tecnocràtic que posa els interessos de l'economia dels bancs per davant dels interessos de les persones. I per tant, si estem fora de la Unió Europea, potser no estarà tan malament, sinó que ens donarà molta més llibertat a molts nivells. Mai deixarem d'estar dins d'Europa, fa molts segles que hi som, seguirem tenint sempre lligams culturals, comercials, etc. Però potser guanyaríem molt més del que perdríem sent lliures independents d'Europa. Ho deixem aquí? Ho deixem aquí. Vale, ho dic perquè si no tindrem poc temps pel col·loqui. M'agradaria, Guillem, que comentessis des de l'Eurocat aquesta capacitat d'inventar un país nou dintre d'un sistema antic que encara proliferarà. És veritat que quan comences i fundes un país tens oportunitat de fer-ho tot, és com l'inici de la Bíblia, si pots inventar el món, i espero que l'inventem bé i em sembla que estem traient moltes idees, però és possible aquesta transició a un món nou o ens hem de basar encara en humanitzar el món antic, com tu proposaves? Em sembla que la resposta és bastant òbvia. Jo escolto sempre amb interès el que són les propostes alternatives. Jo no m'atreveixo a entrar a la filosofia i a l'ensenyament a les facultats de filosofia com el Jordi s'ha atrevit a entrar a l'economia opinant de tots els temes, fins i tot de com ensenyaven l'economia. Però val a dir que ens mereixem els economistes que venguin de fora i ens toquin les campanes. Ens ho mereixem perquè la gestió de la crisi que hem fet ens ha desprestigiat. Això és com les mitges i les variances. Aquí pecadors i justos tots van a l'engròs. No tothom ho ha fet igual de malament i per tant hi ha sempre pros i contres amb aquest tipus d'afirmacions. Jo tinc un experiment natural que segueixo amb interès. De fet, la Menorca és una reserva de la biosfera, és un ecosistema a més que té les seues peculiaritats tant naturals com el fet de ser insular. De fet, jo vaig ser un dels autors per la declaració davant la UNESCO, vull dir que m'ha abonat bé i faig un seguiment del que són els indicadors bàsics de la sostenibilitat de l'illa. Vull dir que soc respetuós amb aquests temes i m'interessa molt seguir-los. El problema, en el meu entendre, és que ser conscient del tema a mi no m'abasta, perquè no sé com intervenir per fer-ho. Quan introduïm la felicitat en l'anàlisi del benestar, que per cert ho fan els economistes, no ho fan els filòsofs, ho fa el Daniel Kahneman, Premi d'Economia. Guillem, sisplau, a mi m'han convidat aquí a parlar d'economia, no pas de filosofia. No. Si vols, et contestaré després, però ja n'hi ha prou. No. Jo l'únic que dic amb això de que soc partidari de, com que no sé com refer la situació, fer-la de nou diferent, alternativa, amb els cànons que ha donat el Jordi, que inclouen fins i tot una moneda nova, una sortida de l'euro, etc., jo no me veig capaç d'opinar sobre aquest tema. I llavors faig això que diu la Patrícia, que és no qüestionar la derivada principal i mirar de corregir la tendència per fer una economia més al servei de les persones. Jo no sé com podem fer uns canvis tan dramàtics
com els que el Jordi ha suggerit. Però sí que sé que està molt bé que ens posem un horitzó diferent a les inèrcies del dia a dia. Per tant, que hi hagi informe de Sarkozy, que hi hagi informes de l'índex de desenvolupament humà, del progrés genuí del que parlaves abans, em sembla molt bé i ho llegeixo i ho respeto, però a mi me sembla que el valor afegit més gran que puc fer és ajudar a fer les transicions. I no crec que te vagi que sigui cap ull de poll el que dic, perquè en realitat en l'àmbit de les economies, de les propostes alternatives, és més fàcil dir el què, que hi estic estar d'acord, com identificar el com. Només una qüestió en això, ara contestes, no us baralleu per això, em sembla bé que hi hagi... No crec d'haver-te donar-te motiu, Jordi. Escolta, la idea és que hi hagi les dues posicions, una de més clàssica més una de més alternativa. La meva pregunta a tu és si els consumidors conscients, és a dir, si prenem consciència de la nostra capacitat i poder com a consumidors, sí que podem establir iniciatives com el quilòmetre zero, la sobirania alimentària, és a dir, podem decidir si comprem kiwis de Nova Zelàndia o comprem kiwis del Maresme, podem decidir si prenem els productes de casa o no, si consumim més o menys, si volem determinats valors en la producció, si potenciem empreses que tenen valors humans, és a dir, si agafem una massa crítica de consumidors conscients, comencem a fer el canvi. De fet, noves economies estan sorgint en els intersticis dels barris, és a dir, allà on la crisi ha apretat més fort, estan sortint cooperatives de consum, estan sortint repartiments de feines, aquesta nova manera d'entendre el món ja s'està colant en la nostra realitat, potser només ens cal massa crítica, a part de voluntat estatal. Sí, i això és part del tipus d'horitzó que jo volia dibuixar, que inclou cooperatives, inclou monedes locals, inclou grups de consum, quilòmetre zero, etc. Si he reaccionat d'aquesta manera és perquè m'ha sorprès que en el meu discurs jo bàsicament he citat economistes, Daly, Keynes, etc. Se m'ha demanat que parlés d'economia, si estàs parlant de filosofia no tocaria, i m'ha semblat que no calia insistir tant en què estic fora de lloc. Aleshores, sí, però per deixar-ho estar citaré un economista més, que és Kenneth Boulding, una frase que tu hauràs sentit moltes vegades, que deia... L'economia de l'amor i de l'odi. Sí, ja ho he sentit. Caram, posa't més a prop del micro, home. Més a prop, me'l menjaré. Acosta-te'l, no siguis... Me'l menjaré. Caram, no m'havia trobat mai amb tantes incidències. Això és perquè interessa el que dius, si no interessés. Sí, sort d'això. Gràcies. No et perdis el fil. Estàvem parlant de com el nou sistema s'introdueix en el vell i citaves un economista. I citava un economista, sí. Estava citant a Kenneth Boulding, però ho deixo córrer citaré un sociòleg, que això potser tinc més autorització per fer-ho. Zygmunt Bauman, a l'últim llibre que ha publicat... Has citat el sociòleg. Sí, el sociòleg. A l'últim llibre que ha publicat en català parla o esmenta que el fonamentalisme més greu que tenim avui en dia en el món és el fonamentalisme del creixement econòmic. Uau. Fonamentalisme del creixement econòmic, perquè el creixement econòmic s'ha convertit... Bé, jo no havia utilitzat mai una expressió tan contundent, però si la diu Bauman, suposo que el sociòleg la podem dir tots. Sí. O sigui, dona a entendre que el fonamentalisme islàmic és terrible, sí, però fa molt més de mal el fonamentalisme del creixement econòmic. Aleshores, com dissenyar un nou país que sigui realista? Ara mateix és impossible, això ho anirem fent pas a pas amb el temps. Ara bé, el que sí són faves comptades és que el camí que hem seguit fins ara no pot continuar. Això sí que són faves comptades. Que no hi haurà petroli, ni gas natural, ni urani per mantenir la maquinària que tenim avui en dia, que no hi ha planeta que pugui absorbir les nostres emissions, que no hi ha manera de continuar tal com hem estat fins ara. Per tant, tot i que la il·lusió de recuperació econòmica forma part del que ha mogut el procés de transició nacional, molt comprensiblement, el de sota
Al de sota d'aquesta percepció que hi havia una sèrie de desigualtats econòmiques amb la resta de l'Estat, crec que hi havia també la percepció que estem en un model de societat que no funciona. És a dir, molta gent ha protestat explícitament pel que passa amb les autopistes, etc. Però al de sota de tot el que mou la votació d'ahir també, crec que hi ha la convicció que aquest model de societat, aquest model de progrés no funciona, que crea desigualtats, crea insatisfacció, etc. I per tant hem de corregir moltes coses econòmiques, però al de sota de la qüestió econòmica hi ha una qüestió de dignitat i d'autoestima, que crec que és el que mou a la gent. I per això ahir molta gent va agafar avions per anar a emetre un vot, perquè en el fons no és l'economia, sinó és l'autoestima i la dignitat. Perquè aquest vot els resultava més a compte que els 500 euros que es podien haver estalviat no agafant l'avió. Aleshores, per molt que ara sigui utòpic intentar dissenyar com seria aquesta economia, el que sí sabem és que hem de canviar els paràmetres d'aquesta economia. Perquè si fins i tot els economistes ens diuen que el creixement econòmic no és econòmic, que ens fa més pobres, doncs alguna cosa o altra hem de canviar. I per tant això ens obliga a un esforç d'imaginació. I aquí cadascú haurà d'inventar el seu camí en aquest horitzó obert. Perquè una de les coses que crec que ens diu el moment actual és que hem de canviar la nostra relació amb el planeta, amb la societat i amb nosaltres mateixos i hem de reinventar tot el que som i tot el que fem. Perquè el que érem fins ara ja no pot continuar. Tal com no pot continuar el tipus de relació que tenim amb Madrid, no pot continuar el tipus de relació que tenim amb el planeta i no pot continuar l'individualisme que teníem fins ara. Molt bé. Bé, reparteixo l'aplaudiment entre els dos ponents, generosament. Escolteu, donem la paraula a la sala per si voleu fer comentaris o preguntes. A les 9 en punt acabarem. Si us plau, hi haurà un micro perquè ens sentim, ja que és el tema del dia. Sí, aquí, aquest senyor a la primera fila. Ah, i allà, ui, 3, 4, espereu. Torneu a aixecar les mans, que us apunti. Vale, senyora Blanc. ¿Y tú? Bueno, voy a hablar en castellano porque me falta un poco de catalán. Hablo el 80% y no lo domino muy bien, pero bueno, si me permiten, hablo en castellano. Vamos a ver, todo este problema... Sigueu breus, si us plau. No feu... Com? El més breu possible. Sí, breve, muy breve. Muchas gracias. Ya me está limitando, ¿eh? Sí. Me está limitando ya, ¿eh? Si hem de repartir la feina, també hem de repartir el temps. Eso es discriminación. Hem de repartir el temps. Vale. Bueno, quiero decir que el problema que tenemos aquí en Europa, el problema es Europa. El problema es Europa porque yo vengo diciendo hace tiempo se tendría que hacer una Unión Europea estilo China, estilo Estados Unidos, donde se llame Unión Pueblos de Europa, para distinguir de Estados Unidos de Europa. Podríamos decir Unión Pueblos de Europa. Porque los problemas que tenemos en toda Europa es que existen muchos países, Holanda, Bélgica, Escocia, Cataluña, País Vasco, con un gobierno único europeo que se llamase Unión Pueblos de Europa. Cada uno tendría su identidad y su personalidad, cada pueblo. Y yo no sé por qué Europa está tan remolona en todas las decisiones que toma. Las infraestructuras, ya no hablemos de infraestructuras de Grecia, de España, que no han controlado las infraestructuras que se han hecho, que no han servido para nada más que para gastar dinero. O sea, es un capital perdido y es que esta Europa, yo creo, oiga, perdone, a pesar de todo, si vamos a la independencia, no se preocupen que dentro de 10 años o 15 Europa estará dividida ya. Cada país será un Estado y Cataluña ya tendrá un camino recorrido que dirá, bueno, como no nos han dejado entrar, ya tenemos una experiencia y ya estamos aparte, porque claro, ahora si dan la independencia tendrán que salirse de Europa. Y entonces ya tendrán una experiencia porque Europa no va a continuar tal como está y tal como está funcionando, que cada país va por su lado y los Estados es una anarquía total. Tiene que ya Europa poner medidas urgentes para una Unión Europea, pero firme, con decisión, no con esta lentitud que llevan. I nada más, perdona, com m'ha dit que sea breve. Gràcies, però és el tema del debat pròxim, el següent, no aquest. Unes quantes preguntes. Sí, allà a l'última fila, torna a aixecar el braç, vostè va segon i després tu, el tercer d'allà, això. Aquí, això.
Després aquest senyor de camisa clara del passadís i després... Bona nit. Jo no sé, hi ha un parell de qüestions que penso que són molt importants, que una l'ha apuntada en part en Jordi Pigem i que em sembla que no se li presta tota l'atenció que mereix. Vull dir, parlar d'economia en sèrio, vull dir, com si fos una cosa... A mi em sembla escandalós. Vull dir, com es pot parlar d'economia amb un sistema que es basa en una bombolla extraordinària d'especulació? Vull dir, la major part, vull dir, no sé les xifres perquè no les recordo, però són extraordinàries, vaja, fora de mida. L'economia especulativa amb respecte a l'economia productiva real és, no sé si 70 vegades més gran, ni que en fos 3. És que és de ximples. Vull dir, com poden parlar els economistes seriosos i tal, parlar d'economia? I com gosen? Jo és que no ho entenc. Per altra banda, la qüestió de la Unió Europea, i no hi ha només de la Unió Europea, sinó la submissió de la Unió Europea a entitats que venen, o sigui, que estan per sobre de tothom. Em refereixo al Banc Mundial, al Fons Monetari Internacional, que són els que imposen les polítiques econòmiques i de retallades i de tot. Vull dir, hi ha organitzacions com, per exemple, la Trilateral o la Bilderberg. Vull dir, això a mi són coses que em preocupen molt i aleshores jo estic més per anar efectivament a buscar una economia real més forta, potenciar-la de forma alternativa. El que passa que sí que és veritat que s'ha de treballar el com. És veritat això que deia el senyor López Casasnovas, que s'ha de treballar el com s'ha de fer això. Però penso que és absolutament necessari, perquè si no, això és veritat, vull dir, tal com es desenvolupa l'economia actualment, el model de consum que tenim, perquè jo penso que de consumir es consumeix sempre, el que passa és que depèn de què es consumeix i com es consumeix, i això és el que és important. I m'estic embolicant, ho deixo aquí. Gràcies, però escolteu, recordeu, si no ens aplaudim cada vegada, recordem que el tema pel qual jo els he convocat, aquests senyors, era perquè parléssim del lligam entre feina i benestar, no per analitzar la crisi global, que aquesta més o menys ja la tenim sabuda, o com sortir de la crisi, sinó el lligam entre feina i benestar quan les dues coses estan sent qüestionades també pel sistema. Fem dues preguntes més i després continueu. El senyor de la camisa blanca, aquest senyor del passadís, no, aquest senyor després aquí i després... Aquest senyor, sí, vostè. Bé, això del benestar, vull dir, ja he explicat més d'una vegada, ho he comentat, vull dir que avui dia tant els catedràtics com els que informen amaguen un punt històric molt important. Quan es va fer l'Institut Nacional de Previsió, a principis del segle XX, es va crear, va durar un temps, es va fer la llei dels accidents de treball i a continuació, l'any 20, l'Eduardo Dato va fer el que deia posar en pràctica el retir obrer. Ho va fer molt bé perquè va deixar que ho gestionessin entitats de tipus privat. Aquí a Catalunya va ser la Caixa de Pensions. Vol dir que va estalviar tot l'exèrcit de funcionaris per gestionar aquell retir obrer, això sí, tutelat i vigilat per l'Institut Nacional de Previsió. El que es va fer en aquell moment es va posar i la cotització de 10 cèntims diaris i una pensió de retir obrer calculat a les tables actuarials d'aquell temps d'una pesseta, és a dir, es donava 10 vegades el que es cotitzava i ho pagava més l'empresa. Clar,
ha canviat, la gent viu més anys, etc. Però es va fer un punt important, que és el que s'està oblidant contínuament. Eduardo Dato va dir molt clar, va dir, a part de les cotitzacions que esteu fent servir tots, entrades i sortides, això és una part. Es crearà un impost, o alguns impostos, per pagar les pensions quan l'economia no funcioni, o quan hi hagi dèficit, o inclús per millorar-la. És a dir, això va ser les dues condicions bàsiques. Llavors, durant tot aquest temps, i el que estic escoltant ara, inclús amb el Sala Martí, no, escolta, entrades i sortides, el que cotitza, independentment que hi va haver una època de bastanta capitalització de les mutualitats. El que passa que el diner se'n va anar cap a altres llocs i es pagaven funcionaris. Quan va venir el que en diem democràcia, es va trobar que hi havia funcionaris de molts llocs, entre ells els de magistratura, que cobraven de mutualitats. Vol dir que es va descapitalitzar molt les reserves que hi podien haver de les cotitzacions dels treballadors. El port de Bilbao es va financiar en part en diner de la Casa de Subvencions i Subsidi Textil del carrer Aragó 275, etc. Molt bé, d'acord. Fem una pregunta més, contesteu i continuem fins a les 9. Aquest senyor de la bufanda. Hola, bon dia. Bona nit. Moltes gràcies. Mira, dona la sensació, en aquest tipus de debat, una miqueta l'aproximació sempre el com sí, com si a partir d'ara que estem les coses fossin molt diferents del que són fins ara. A mi el que em sorprèn és que, ho dic perquè és un debat que aquí ja he tingut en un parell d'ocasions per temes que tenen que veure amb temes de feina, el tema de l'aportació de la feina i l'estat del benestar social, i que era una qüestió que també veies en aquestes notes grogues que es posaven manifestant què és el que volien en el futur, i parlaven de moltes frases, de temes de volem una educació més, volem uns mestres més considerats, etc. I jo pensava, guaita, si això és competència nostra. Parlaven de la renda bàsica de ciutadania i resulta que en l'Estatut tenim que és competència, diguem, nostra. Parles molt bé, Jordi, del tema de l'economia social. El Col·legi d'Economistes haurà incorporat un grup de treball sobre economia social, del qual estic molt content, perquè m'ha permès reincorporar-me amb això, però és competència exclusiva nostra. També parla del tercer sector social com un element diferent, però també és competència exclusiva nostra. I comences a veure coses que han sigut i són competència exclusiva nostra. Tenien l'argument aquest del dèficit fiscal. No passa res. Per culpa del dèficit fiscal se suposa que no han abordat aquests temes, no ara, des de fa 20 i pico anys. No tenim llei electoral, és competència exclusiva nostra des de fa 23 anys. Diguem tot el que parlàvem del com sí aquest. I quan parlàvem del dèficit fiscal ens trobem un debat que ara ha sortit amb el nou president de la Comunitat Europea, que el dèficit fiscal dona la sensació que tenen que veure amb el dèficit comercial. A mi, si companys d'Andalusia, que nosaltres treballem allà, ens donem compte que des de fa uns anys no ho diuen. Que la balança fiscal té que veure amb la balança comercial, volem parlar de la balança comercial nostra, que és una miqueta el que ha fet Luxemburg. Per tant, balances fiscals, dèficit fiscal, ho dic per la Catalunya aquesta, diguem, del futur. Per tant, ens trobem en un escenari en el qual nosaltres, deia més de cap a on anem al futur, cap a on enfrontem, però jo estic d'acord amb el professor López Casanovas, què és el que podem fer en el dia d'avui, perquè com esperem que hi hagi un reset i començar a crear coses. Ho dic perquè la Fira d'Economia Social i Solidària a Catalunya, que s'ha fet la tercera fa poc, ja parla de moneda social. Si volem veure experiències, anem a Toulouse a veure el sol violet, com funciona com una moneda Ecosol, és una moneda que està funcionant aquí, etc. Està molt bé com a experiència. Jo en sento partícip d'aquest tipus d'experiències. Però clar, després de la que està caient, si la massa crítica que estem assolint i la capacitat que estem assolint és la que estem assolint en aquest moment de crisi, a vegades em permeto, i sí que m'agradaria, de tornar a la capacitat d'incidència que tenim nosaltres aquí a Catalunya,
de que encara tenim un marge molt gran per fer coses. Més enllà que hi hagi debats més estratègics i més de futur, de qüestions que són competències exclusives nostres que tenen que veure amb la redistribució de la riquesa, tenen que veure amb l'estat del benestar i sobretot tenen que veure amb el tema de la feina. Molt bé. Guillem, i després Jordi. Em sembla interessant el que planteja aquest senyor i el que s'ha plantejat abans en les altres ponències. Estem davant d'una ciència social i, per tant, de fet, la paraula economia té una realment ben divertida, que oikos, de la llar, i nomeia, de la norma. Per tant, haurien de saber veure en l'economia coses que són de sentit comú. I quan un veu les coses que no són de sentit comú s'enfada. I així és el desprestigi dels economistes. Molt bé. Primer, Europa no té model social, jo crec que ho he dit bastant clar, per tant no hi perdria un minut més. Els condicionaments que venen de fora, la troika, les polítiques econòmiques imposades, etc. Efectivament, si vols ser independent no tinguis deutes. Això és oikos nomeia en estado puro. Un país que deu el 100% del PIB encara traurà pit i dirà si els alemanys se'ls han de permetre lligar els ossos en llonganissa. Tercer element que... A veure, la crisi ha estat espantosa, però jo en aquestes coses, en aquests debats, hi arriba havent plorat abans. No venc aquí a plorar. L'únic que em preocupa és què puc fer en el meu dia a dia per millorar la situació. I llavors, quan no sé què fer, no ho incorporo en la meva agenda. Ho miro, ho segueixo, ho escolto, ho audito i només quan estic convençut que això és una cosa per tirar endavant ho aplico. Per exemple, a casa meva, perquè això és una cosa molt important, que ho ha dit la Patrícia abans. Moltes de les coses són responsabilitat nostra. Parlant molt de les monedes alternatives. Quants de vostès porten monedes alternatives a la butxaca? Quants de vostès estan a favor d'una sostenibilitat elèctrica i d'energia més gran que la que tenim? Quants de vostès són de Som Energia? Jo també, Jo Som Energia sé que funciona i mai he fet. I de Triodos Bank? Molt bé, jo també. Jo també, i de la Caixa d'Ontinyent, i de la Caixa Colònia de Pollença, jo també, a casa meva també. Quan una cosa veus que funciona, dona-li peixet. Però anem molt alerta perquè jugam amb el benestar de la gent. Si no ho tenim molt clar, alerta amb improvisacions. Recordeu que hi ha molta gent encara que reclama que l'Estat li solucioni tot el que van ser les compres de segells. Se'n recorden vostès del Fòrum Filatèlic? I la simpatia de la gent, nostra també, d'aquí de Catalunya, és que això ho paguem entre tots, perquè pobra gent els van enganyar. Alerta, per tant, amb aquestes coses. I finalment, moltes de les responsabilitats són nostres, no només del nostre govern, sinó del govern nostre, de casa nostra. Ningú ens obliga a gastar molt, ni a consumir molt, ni a canviar-nos el cotxe cada 3 anys, ni mostrar que tenim la casa més guapa i tenim la segona residència, ni hem anat en el creuer més glamurós del món. Ningú ens obliga. L'austeritat és una virtut. És una virtut. I els puc, si miren la revista Valors, veuran que he escrit un article sobre això. L'austeritat és una virtut. L'austeritat però no ha de ser imposada. L'austeritat que t'obliguen perquè has quedat sense renta i t'han desnudat, això no és austeritat perquè no l'has valguda, te l'han imposada. Però quants de vosaltres, havent augmentat les vostres rentes quan a Espanya anava bé, heu mantingut l'austeritat? Per tant, fem moral kantiana. Perdona, aquesta és l'única incursió filosòfica. Fem moral kantiana i no exigim als altres el que no ens exigim nosaltres mateixos. Molt bé, Jordi? Sí, Bé Som Energia és un exemple d'aquestes coses que estan sorgint del no-res i que funcionen. I és un exemple de com ha canviat en els últims anys, sobretot des del començament de la crisi, com ha canviat
la percepció de moltes coses i com ha crescut la consciència que tenim de moltes coses. És a dir, fa 10 anys molta gent pensava que els bancs eren entitats benèfiques que t'ajuden a comprar-te un cotxe, un pis, etc. I ara tothom sap que amb els bancs hi ha alguna cosa curiosa, no? O amb les farmacèutiques. La intervenció que ha fet abans aquella senyora que parlava del pes de l'economia especulativa, que sembla ser que és el 98% de tots els diners que es mouen al món, són només xifres que es belluguen entre ordinadors. I l'economia productiva, real, de fer coses tangibles, cultura inclosa, només és el 2%. Això abans no és una dada que hagués sortit en un auditori com aquest, però tots nosaltres hem hagut de fer l'esforç, per les circumstàncies en les quals estem, d'aprendre també d'economia i de moltes coses, perquè veiem que ens toca ser més interdisciplinars i perquè veiem que el sistema tal com funciona ara no acaba de ser el que nosaltres volíem. I aleshores aquest creixement de la consciència que tenim de moltes coses, gent que s'interessa per l'economia social, etc., és part d'aquest moment molt especial que ens toca viure. No parlo ara del 9N i el 10N, parlo d'estar vius en aquesta generació. Perquè a mi em sembla que si abans de néixer haguéssim demanat que volíem anar a viure, a encarnar-nos, en una època molt interessant, no ens haguessin enviat ni a l'imperi romà ni a l'edat mitjana, ni a l'època de Franco, que tot estava molt clar qui eren els bons i qui eren els dolents. T'haguessin dit, vés a principis del segle XXI i ja veuràs com està tot, que és un desgavell. I tant si ets economista, com metge, com professor, com periodista, has d'aprendre a fer les coses d'una altra manera, per posar les persones en el centre, per tenir en compte el benestar de les persones, per tenir en compte l'ecologia, per tenir en compte el bé comú. De manera que en aquest sentit, i malgrat totes les complicacions que ens toca viure, és molt interessant estar viu avui en dia. I espero que ho puguem aprofitar i tenir un país amb feina i benestar i llibertat. Però estic segura que en el país del futur, amb feina i benestar, haurem de mantenir moltes de les estructures que avui estan vigents, perquè són estructures de protecció social que bona feina fan si estan ben regides, ben administrades i si la resta de la societat funciona amb valors de bé comú, les persones en el mig, producció i no especulació. Moltes gràcies per l'atenció, us espero el mes que ve amb Europa. Gràcies. Perdoneu els que no he pogut intervenir.